S'havia d'entregar avui quan el tingueu, si no, el proper dia. Fa 37 anys que l'Andreu imparteix classes a l'Institut Josep Serrat i Bonastre, al districte de Gràcia. Hi va entrar quan tenia 22 anys i ara n'hi queden pocs per jubilar-se. Tota una vida dedicada a l'educació de joves i a una institució que ara repassa amb nostàlgia. Podíem tenir de l'ordre de 40 alumnes i aquests alumnes venien de la zona, alta de Barcelona, Horta, Carmel, que venien a fer la formació professional en horari nocturn. Es pensava que era una formació d'alguna manera per millorar compensatòria dels alumnes que encara no tenien treball o que tenien o que ja tenien un primer treball i amb això progressaven en la seva formació. El centre va néixer fa 125 anys sota el nom d'Escola Municipal d'Arts i Oficis de la Vila de Gràcia, amb la vocació de formar la classe treballadora i obrera en aquestes matèries. Amb els anys es van anar introduint noves branques de formació professional, com la de metall, electricitat i delineació. Durant uns anys, l'Institut va tenir una oferta mixta, però des del darrer curs només s'hi fa secundària i batxillerat. L'última novetat és la incorporació del batxillerat artístic, una formació fins ara inexistent al districte de Gràcia i que recupera, en certa manera, la vocació inicial del centre. Entenem també que el batxillerat artístic és un ensenyament artístic i professionalitzador. Per tant, el retorn aquest a la idea inicial de una oferta educativa artística i de preparació per a la vida laboral, pensem que l'hem recuperat. Per celebrar l'efemèride, professors i alumnes participen al llarg del curs en activitats commemoratives, amb la il·lusió de continuar fent història.